Hola, què tal? Com esteu, policies en progrés? Avui començarem el tema de la Constitució. És molt important. Normalment, de 50 preguntes poden sortir perfectament 8 o 9 preguntes a un examen normal. Per tant, pues, és molt important saber-se la Constitució. Si no, no ens la sabrem mai article per article, però sí que podem memoritzar-nos moltes coses. Llavors, abans del títol preliminar que vull fer en aquest vídeo, us detallo una mica els orígens de la Constitució en 5 minuts. Llavors, l'origen de la Constitució. Què va passar? Al principi era tot règims absolutistes. Què és un règim absolutista? Que un rei té els 3 poders, el legislatiu, l'executiu i el judicial. Això es va acabar, el legislatiu és el de les Corts Generals, l'executiu és l'actual del govern i el judicial és dels tribunals de justícia. Això es va acabar amb la Revolució Francesa. Llavors, primera Constitució que vam tenir va ser quan Napoleó va invadir a Espanya i es va crear, va invadir no només Espanya, sinó que molts altres territoris, perquè volia passar de l'absolutisme al constitucionalisme, a estats constitucionals. I llavors, va perdre, però a Espanya, el 1812, aquí ho tenim, es va fer la Constitució de la Pepa, que va ser la primera Constitució que vam tenir. Després es van tornar a ficar els règims absolutistes i en aquest cas a Espanya fins al 1931, que va ser quan Alfons XIII va tenir que exiliar-se. Per entendre la línia successòria, Alfons XIII era l'avi de l'actual rei de Joan Carles II. Perdó, ara és Felip V o VI, ara no ho sé. No. Però després, com a dada a remarcar, tenim que al 1931 les dones ja van poder començar a votar. Això és remarcable més que res per el tema de cultura general, que és una pregunta que pot sortir. I llavors ja passem del 31 al 1936, de la Segona República. Què va passar? Va guanyar l'Esquerra, Frente Popular, que era una coalició electoral creada en 1936 por los principales partidos de izquierda. Què va passar? Que això hi va haver gent que no li va agradar, perquè, com bé sabem, Espanya sempre ha estat dividida per l'esquerra, i abans era molt més àmplia la divisió per l'esquerra i per la dreta. La dreta en aquells temps era molt més catòlica, era molt més cap als règims absolutistes també, i l'esquerra era molt més progressista, molt més liberal i estava més enfocada cap al poder de tots. Era com les dues Espanyes, era les dues Espanyes. I llavors, què va passar? Que es va alçar un cop d'estat militar de la dreta, i aquest cop d'estat va derivar a una guerra civil i l'apartat militar va guanyar amb el generalísimo Franco. Hi havia, sabeu, diversos generals, i Franco hi havien de decidir un general de generals, i per això li van dir el generalísimo, perquè sabem per què li diuen el generalísimo a Franco. I llavors Franco va passar a tenir els 3 poders. Aquí veiem el golpe d'estado, i va passar a tenir els 3 poders, el legislatiu, l'executiu i el judicial. Franco va morir al 1975. Abans de morir va voler retornar a la monarquia, i llavors va voler inculcar a Juan Carlos els valors militars, que Juan Carlos va acceptar ser successor. Va aparèixer Juan Carlos com a figura. Poc després, Arias Navarro, que va ser el president del govern, va dimitir. I es va anomenar a Adolfo Suárez.
es va reformar la llei política, es va crear sufragi universal, drets inviolables, es recuperen els partits polítics i les primeres eleccions van ser el 1977 i llavors el 31 d'octubre es va aprovar la Constitució espanyola el 1978. Llavors, poc després d'aprovar-la, van ser moments molt crítics. Però bueno, més que res perquè passàvem d'una dictadura al fet d'un estat on vam poder començar a votar i van ser molts anys de dictadura. Llavors, el 6 de desembre es va fer el referèndum al poble per acceptar la Constitució. És una data fàcil de recordar, el 6 de desembre, més que res perquè aquell dia pues, tenim festa nosaltres. I el 27 de desembre es va signar i es va publicar la Constitució i no la van signar... es va publicar la Constitució... crec que es va fer alguna cosa, en plan redactar-ho. Ara no ho sé, si signar o publicar. I, més que res per a que us sapigueu, el 28 de desembre no es va voler signar i ficar-ho al BOE perquè el 28 de desembre era el dia dels Sants Innocents i no volien que la Constitució passés com a enquesta, la Pepa. Què va passar amb la Pepa? Que la gent no s'ho va prendre en sèrio i volien que aquesta Constitució se la prenguessin en sèrio. I per tant, en comptes de signar-la i publicar-la al BOE el 28 de desembre, el 29 de desembre es va signar i es va ficar al BOE. Aquests són els orígens de la Constitució. Ara parlarem de l'estructura de la Constitució. Primer de tot, tenir clar l'estructura de la Constitució. Hi ha un preàmbul, però no ens acostumen a preguntar res del preàmbul, però saber que existeix part dogmàtica, part orgànica i les disposicions. Després de la part dogmàtica tenim el títol preliminar dels articles 1 al 9 i els drets i deures fonamentals al títol 1. Després el títol 2 de la Corona, títol 3 de les Corts Generals, títol 4 del Govern i l'Administració, títol 5 de les relacions entre el Govern i les Corts Generals, títol 6 del Poder Superior, títol 7 d'Economia i Hisenda, títol 8 de l'Organització Territorial de l'Estat i títol 9 del Tribunal Constitucional i títol 10 de la reforma de la Constitució. Començarem amb el títol preliminar, que no és això que fica aquí de títol 1, sinó títol preliminar. El títol 1 ja el veurem al pròxim vídeo. El títol preliminar conté 9 articles. El primer, que ens comenta el tipus d'estat que és Espanya, que és un estat social democràtic de dret que propugna com a valors superiors el seu ordenament jurídic, la llibertat, justícia, la igualtat i el pluralisme polític. La sobirania nacional resideix en el poble espanyol, de la qual emanen els poders de l'Estat, i la forma és una monarquia parlamentària. El títol preliminar és molt ficar la lògica. Llavors, article 2. La Constitució es fonamenta en la indissoluble unitat de la nació espanyola i reconeix l'autonomia de les nacionalitats i les regions que integren la solidaritat entre elles. Article 3. El castellà és obligatori i és un deure saber-lo i les demés llengües també seran oficials a les seves comunitats respecte als seus estatuts. Sí que en un futur també donarem l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Després, bandera d'Espanya. Saber que té 3 franges horitzontals i la groga, que és la del mig, és el doble de gran. I als edificis, a les corporacions, ha d'estar obligadament la bandera d'Espanya. La capital, que no és Madrid, sinó és Villa de Madrid.
Després, partits polítics que expressen el pluralisme polític. Bueno, aquesta és fàcil. Els sindicats que poden haver sindicats en contribució a la defensa dels interessos econòmics i socials propis, sindicats i associacions empresarials. Més que sindicats, només forces armades, exèrcit de terra, armada i l'exèrcit de l'aire. Això tampoc crec que ho preguntin, però bueno, no està de més. Després, article 9, aquest sí que és important, aquí sí que he ficat un saber. Ordenament jurídic. Els ciutadans i els poders públics resten subjectes a la Constitució i a la resta de l'ordenament jurídic, o sigui, a totes les normes. Llibertat i igualtat. Correspon als poders públics promoure les condicions per tal de que la llibertat i la igualtat de l'individu i els grups en els quals s'integra siguin reals i efectives, remoure els obstacles que n'impedeixin i dificultin la plenitud i la participació de tots els ciutadans a la vida política, cultural i social. Bueno, llibertat i igualtat. En un futur, article 14, igualtat davant la llei i el donarem. Bueno, és el que ja sabem, però bueno, és aplicar-li la lògica. Més que res perquè el dia de demà preguntaran quin article parla sobre la igualtat de sexe, religió, ideologia, saber, el 14. Però bueno, tornem al 9 i acabem el vídeo. Jerarquia normativa. Què és la jerarquia normativa? Doncs ara us ho mostro. És una piràmide, jerarquia normativa. Bueno, vindria a ser una mica això. Això d'aquí, però una mica més complexe, a veure... Bueno, sí. Diguem que és que aquesta piràmide, que per sobre de tot va la Constitució, després van els tractats internacionals, lleis orgàniques i ordinàries, decrets legislatius, i què passa? Lo de baix no pot contradir a lo de dalt. Per tant, res pot contradir la Constitució i, per tant, aquí fiquem la importància de la Constitució i un bon motiu també, a més de per històricament, de la qual, com a policies, també és un deure saber-nos-la, o que ens soni, perquè ningú s'ho sap de memòria, poca gent s'ho sap de memòria. I res, espero que us hagi servit aquest vídeo, espero que seguiu ficant-li constància a les oposicions i ens veiem en un altre vídeo. Força!